L'Ajuntament de Molins de Rei va convocar el 18 de novembre una roda de premsa per exposar les obres de restauració de la Riera de Vallvidrera. Es tracta d'una intervenció que s'executa en el tram de Can Rebella fins al riu Llobregat, dins del polígon industrial Riera del Molí. Aquest projecte té una direcció ambiental, cosa que crec molt interessant per un projecte d'aquesta magnitud, i aquest projecte està contemplat tres anys de manteniment. És a dir, que quan acabem tota la restauració hi eren tres anys de manteniment, manteniment que vol dir tema de treure el rizoma, si cal, o la canya, tot el rec de les plantacions. Per tant, és un projecte molt ambiciós que l'Ajuntament de Molins de Reu posa en marxa des d'allà. Els objectius de l'actuació són la recuperació de la funcionalitat ecològica de la riera i la millora paisatgística de la zona. El projecte pretén fomentar la regeneració de les plantes de ribera i eliminar la vegetació que obstaculitza la dinàmica fluvial. Principalment l'actuació que es fa és treure la canya americana, la canya que se li diu americana però que és asiàtica, sí? aquesta canya, tot i que fa molts anys que està implantada a Molins, a Catalunya i a moltes zones mediterrànies, i els pagesos la fan servir i l'han fet servir durant molts anys per plantar diversos conreus de, de, de horta. Sí? Aquesta canya és, és invasora, és de fora, sí? tot i que fa molts anys que està ja aquí, i el que provoca, i ho podeu veure, és que en alguns trams tapa el pas de l'aigua de la riera. Aquestes obres de restauració es desenvoluparan gràcies a la intervenció privada i als mitjans econòmics de l'Ajuntament. El primer tinent d'alcalde ha insistit en el compromís de l'empresa, Surrigué, que dirigirà les obres. Aquest és un projecte a llarg termini i, per tant, aquest projecte s'acabarà consolidant tal com el vam dissenyar, perquè aquí hi ha una empresa important que està al darrere i que sempre ha dit que ha vingut per quedar-se. I per tant, tots aquests dèficits que possiblement encara hem d'intentar doncs, solventar, però ningú se li escapa que el dèficit pluviomètric és evident, doncs eh, ells estan sempre i ho han dit, amb aquesta predisposició per intentar solventar tot allò que malauradament no hem pogut aconseguir. Això és molt important i això l'empresa ho farà, perquè al final també hi ha uns agents polítics al darrere que hi són presents i que tenim contacte, permanent per tal de millorar, perquè aquest espai per nosaltres és fonamental. La roda de premsa ha comptat amb l'assistència del gerent del Consorci del Parc de Cuixarola, ja que la restauració influeix en la connectivitat de la serra a Cuixarola i el riu Llobregat. El Consorci són els nou municipis, més l'àrea metropolitana, més la, la Diputació de Barcelona, més la Generalitat, i per tant, no tot el que passa dintre l'espai surt del consorci, ens al contrari, el que hem de fer és treballar en xarxa i aquests projectes no? que tenen un impacte local però que alhora tenen una significació global eh, posen en valor aquesta, aquesta cooperació. La restauració de la Riera de Vallvidrera és un projecte que requereix temps, supervisió i manteniment. L'alcalde de Molins de Rei ha expressat el seu compromís de seguiment i cura del projecte. Els tècnics, eh, recomanen i obliguen que s'ha de fer durant tres anys. Això és el que està obligat a fer eh, ja el, el promotor que va fer una recuperació d'una part i que farem nosaltres en tot l'àmbit. Si això està previst que acabi a l'entorn de l'1 de març, l'Ajuntament de Molins de Rei assumirà aquests treballs de manteniment perquè no es tornin a reinstaurar la canya americana a partir de l'1 de març del 23. Des de l'Ajuntament són conscients que el projecte ha despertat les crítiques d'algunes plataformes com Stop Llicorelles o SOS Riarada. Tanmateix, Xavi Paz ha mostrat la seva confiança en l'actuació. Això està quedant com s'ha planificat, no es pot fer una restauració i un projecte que no sigui el que s'ha aprovat, que ha tingut, per cert, totes les fases d'al·legacions, d'informes dels organismes competents en la matèria, sigui Agència Catalana de l'Aigua, sigui els nostres eh, tècnics de medi ambient o siguin els tècnics propis eh, del Consorci del Parc Natural de la Serra Cuixarola. Per tant, es fa el que s'ha aprovat, el que ha estat exposat a exposició pública, el que ha tingut oportunitat d'esmenar-se i això és el que s'està fent dit això, la verdor, eh? doncs la humitat vindrà acompanyada també de la humitat de l'ambient quan es produeixen aquestes pluges. I certament, si el que volem és la fase final de la imatge de futur que ensenya qualsevol projecte, necessita també d'un temps de creixement de les espècies plantades, que no ho hem acabat de dir, però a l'hora d'extreure una canya americana, després es suplanta amb un bosc de ribera, que és el que acompanya a les diferents terrasses creades a l'entorn de, de la llera de la ribera Vallvidrera. Ja han començat a substituir la canya invasora per noves plantes de ribera, que encara han de créixer. Es preveu que les obres tinguin una durada d'execució de 15 setmanes.